benvinguts tots i totes al segon vídeo d'introducció al material del campus virtual que hem habilitat com a Barsembrant per amenitzar una miqueta el confinament. Tant a la descripció d'aquest vídeo com en el vídeo del Pau teniu el nom de l'usuari i la contrasenya amb la qual podeu accedir als materials. També us posaré la ruta que heu de seguir per tal de trobar el material sobre la rima, que és el tema que avui tractarem. Bé, simplement heu d'anar a tipus de cursos, curs de rap, taller de rap avançat i anem al tema 2 i obrim el PDF de la rima. Bé, la rima és l'espina dorsal del rap, és el que ens dona musicalitat, és el que ens dona dinàmica. Si fos un altre estil musical no en seria tan important, però en aquest cas ho és molt. Tothom sap rimar de manera inconscient i definir què és una rima també és fàcil, però hi ha un punt important que és que la rima, a nivell conceptual, la rima és la coincidència de fonemes entre dues paraules o més, però a partir de l'última vocal tònica, de l'última vocal forta accentuada, d'acord? Llavors, el que hem fet ha sigut categoritzar les rimes segons quatre ítems. Coincidència, accentuació, estructura i situació en el vers, d'acord? Bé, anem a començar amb la classificació més senzilla, que és la rima assonant i la consonant, que segur que li sona a tothom. Sense complicació, la rima assonant és aquella en la que coincideixen únicament les vocals. I la rima consonant és aquella en la que coincideixen tant consonants com vocals. A la consonant també se li diu a vegades rima perfecta. Moltes vegades de manera inconscient busquem rimar d'aquesta manera perfecta. O en tallers també a vegades potser algun alumne ha escrit un vers o una estrofa i diu «Ei, això m'agrada però no està bé, no està rimat». I sí que està rimat, estan fent rima sonant. Val a dir que és interessant tenir en compte que no cal estar buscant sempre la rima consonant. Si tots els rappers i totes les rappers sempre utilitzéssim rima consonant, acabaríem sempre rimant les mateixes coses. En canvi, buscar la rima sonant ens obre un ventall immens de possibilitats de rimar i jugar una miqueta més. Com veiem aquí en els exemples, ira vigila, rimen I i la A, i la R i la L, que són les consonants, no coincideixen, però en canvi la consonant, mandra, escafandra, dolor i por. Bé, no té gaire més complicació. Després tenim la rima segons l'accentuació, és a dir, segons l'accentuació de la paraula. Hi ha tres tipus de paraules, agudes, planes o esdrúixoles. I aquesta classificació, una mica carca, perquè veieu fins on té braços el patriarcat, és la rima masculina i la rima femenina. Per què se li diu rima masculina? Simplement perquè és la rima de les paraules, rima, que contenen les paraules agudes, és a dir, que tenen la síl·laba tònica a l'última síl·laba. I la femenina, en canvi, és la rima amb paraules esdrúixoles o planes, que tenen la tònica a la penúltima síl·laba o a l'avantpenúltima. Què vol dir? Que la rima masculina, al ser una paraula aguda, té més força, és més contundent, i la rima femenina doncs, és una miqueta més subtil. Seguim. Ara canviem de categoria, anem a la rima segons l'estructura, que és tot un món i és molt interessant. Vaig a invertir una miqueta l'ordre i començaré per la rima, pel tipus d'estructura més senzill, d'acord? Normalment, quan comencem a rapejar, utilitzem la monorima. És a dir, tenim una estrofa de quatre versos, que és l'estrofa estàndard al rap, i tota l'estona utilitzem la mateixa terminació a final de vers, de manera que no canviem la terminació en cap moment. I el segon pas que s'acostuma a fer és fer la rima caudada, és a dir, rima el primer vers i el segon, i el tercer i el quart. Anem a veure el tipus d'estructura més senzill, que és la monorima. Penso en aquell foc, aquelles cendres, aquells que es van vendre, la vigència del reclam del tot el que ens van prendre, la tristesa quan ens van ofendre, i la pèrdua de la por dels que no tenen res a perdre. Entro a la gola del llop fent el gos, quan tinc el mono i em poso nerviós. Visc a la punta d'aquell iceberg, munt tan fos un vell tan verd que es perd. Com veieu, té una miqueta més de joc quan comencem a ficar altres tipus de terminacions dintre de la mateixa estrofa. Ara tornem a la diapositiva anterior i parlarem de la rima encadenada i la creuada. La rima encadenada, bàsicament, rima el primer vers amb el tercer i el segon amb el quart. La rima creuada, rima el primer amb el quart, i el segon i el tercer doncs, que quedin com dintre del vers rimats. Un petit truc per passar de la rima caudada a la rima encadenada o inclús a la rima creuada és, bàsicament, intercalar els versos, sempre i quan no ens perdi sentit el que volem transmetre. Si jo ara agafo el tercer vers i el col·loco com a segon, ja tindria una rima encadenada. Anem a veure.
entro a la gola del llop fent el gos. Visc a la punta d'aquell iceberg. Quan tinc el mono ja em poso nerviós. Un món tan fos i un vell tan verd que es perd. Com veieu, amb aquest truc és super fàcil passar de la rima caudada a la rima encadenada i ens queda una miqueta més curiós l'estrofeta que estiguem treballant. Després tenim la rima capicuada. Això ja es complica una miqueta més, però bàsicament és que el primer vers de la segona estrofa tingui la mateixa terminació que l'últim vers de la primera estrofa. D'aquesta manera ens queda més lligat. Això és bastant útil quan volem fer una col·laboració i que quedi com una miqueta més empacadet. Estudiar és el futur, diuen, no perdis el temps, però sempre et deixen amb la mel als llavis. És possible que hagis de marxar del continent quan per treballar al teu camp vulguis que se't pagui. Aprofita l'oportunitat abans que s'acabi, com si fos un premi al teu esforç fer les maletes. L'ignorant afirma, dubta i reflexiona el savi, diuen que has de deixar córrer els teus somnis i metes. Com veieu, queda bastant elegant i bastant guapo fer aquesta manera de lligam entre les dues estrofes, i no és un canvi tan brusc. Seguim, tenim la rima unisonant. Bàsicament és que totes les estrofes tinguin la mateixa estructura. En aquest cas estaríem fent una rima encadenada, és a dir, primer vers rimat amb el tercer i segon i quart rimats, en dues estrofes. Un altre tipus d'estructura que no s'utilitza gaire a vegades, però que queda bastant xulesco, és l'estructura de vers blanc, que consisteix bàsicament en deixar un dels versos sense rima. No coincideix amb res, però tornes a agafar la rima en el següent vers. Normalment es pot fer amb el tercer vers o amb el segon. Si ho féssim amb el primer o el quart no quedaria gaire bé. Anem a veure. Aquesta sensació de que ha passat alguna cosa estranya, però després es recupera la terminació i queda força xulo. La vida és bonica en el fons. És un tresor rodejat de taurons. Cal demostrar-hi talent. Mai ha existit un manual d'instruccions. Bé, ara canviem de categoria i anem a la rima segons la situació en el vers. La rima pot ser, en el rap, pot ser externa, és a dir, quan està a final del vers, o pot ser interna, quan està situada dintre del vers. I dintre d'aquesta rima externa tenim dos tipus. Aquelles que coincideixen amb la quarta pulsació del compàs, si recordeu el diagrama de 16 punts que el Pau explica en l'anterior vídeo, correspondria a la segona caixa. O sense coincidència, que va una miqueta fora d'aquesta segona caixa, fora d'aquesta quarta pulsació. Anem a veure com canvia. Perquè això era el que volia des de l'escola Bressol, del 0 al 100, del baix al top, sentir-me com Pau Gasol. Com veieu, aquest flow és una miqueta més antic, ara anem a provar l'altre. Quan s'ofenen, s'hi cremen, comptant i dos, han acabat per estimar l'opressor. I aquest és una miqueta més complexa perquè hem de deixar una pulsació abans de començar a rapejar. Ara anem a la rima interna, recordem que és aquesta que està dintre del vers, i també pot ser, depenent de si coincideix amb la pulsació 1, la 2 o la 3, o de si no coincideix, no? Com en l'anterior cas. Anem a veure com camina això. Que vull mirar els ulls si un dia arriba l'hora, que no puc ser feliç amb tanta merda i fora. Com veieu, hi ha un silenci, el primer bombo, comencem a rapejar una miqueta abans de la primera caixa i les rimes bull i ulls cauen a les dues pulsacions, a la 2 i la 3, d'acord? Nadant amb caimans, matant tant calmants i córrer que tots ho mengen els bancs. Aquest seria un altre tipus de flow una miqueta més complexa. Bé, seguim. Dintre de les rimes internes tenim les multisil·làbiques. Normalment quan rimem ho fem amb una paraula aïllada, suelta, però en aquest cas són seqüències, és a dir, són diverses paraules que estan a prop i que les volem rimar, no? Doncs imagina't fer rima amb la meitat del vers. En aquest cas, com veieu en l'exemple, en rima, al final dels dos versos, joc, foc, de, que, la, sa, vida, viva. I després, si encara volem complicar més, tenim les holorimes, que bàsicament, en altres paraules, seria rima tot el vers. Aquests dos tipus de recursos s'utilitzen molt en les batalles de gallos i són força interessants i requereixen una miqueta d'habilitat a nivell tècnic. Val granota, l'Anna balla, tota ment que ara val granota, l'Anna balla, tota mancara.
Normalment, perquè es pugui fer aquest efecte, el que es necessita és com tallar algunes paraules per síl·labes perquè faci aquest efecte de rima. Per aconseguir aquest efecte es juga una miqueta, diguéssim, amb les síl·labes, no? És a dir, com en aquest cas, que balla rima amb navalla, d'acord? És una miqueta complexa, però arribar a aquest level és bastant interessant. Després, també seguint una mica amb el tema de les batalles de gallos, també s'utilitza molt aquest recurs, és un altre tipus de rima, que són els jocs de paraules, que és quan hi ha semblances a nivell fonètic, potser en la paraula sencera o potser amb una part. Anem a veure això d'aquí. Pregunta, estàs a l'atur? La vida és curta, et portarà contra un mur que atura. Apunta. Queda bastant guapo, queda bastant que d'on fer aquests jocs. I a més tenim altres dos tipus de rima, que és la rima equívoca, que ens serveix molt quan volem introduir alguna paraula, alguna frase o referència de nom, per exemple, en un altre idioma. I que rimen, quan ho pronunciem està rimat, i a més en el català també passa moltes vegades, no?, que dues paraules s'escriuen diferent però es poden pronunciar igual, però fa l'efecte de rima. En aquest cas és bastant complicat, és un nou món, és un nou joc, és un nou pou, és un nou Joe, és un know your enemy, que cremi el passat, el present és el premi, és un nou prou. I després tindríem la rima falsa, que és quan dues paraules no rimen, tot i que s'escriuen igual, com en l'exemple, que diu, sé que el temps és or, la situació és crítica, sé que el temps és or i la desesperació em fa ser lluitador, però no és una rima. Bé, per acabar una miqueta, si teniu dubtes, si teniu qualsevol pregunta, ho podeu deixar als comentaris i respondrem i aclarirem totes aquelles qüestions que vulgueu saber o aprofundir. Tenim un últim apartat que són rimes que mola evitar. Òbviament, quan comencem a escriure, doncs requereix un esforç que potser no estem acostumats i acostumades, i tendim a rimar tota l'estona amb verbs com caminar, pensar, preguntar, o amb paraules tipus llibertat, solidaritat, realitat. Clar, no passa res, tothom comença a rapejar així, però sí que mola trencar una miqueta amb aquestes rimes fàcils. Una norma no escrita, que tot i que aquí no surt en el material, però és una norma no escrita, és que no mola repetir les rimes. A no ser que sigui una tornada, estaria una miqueta més per més, però no mola, primer de tot, repetir rimes, no mola utilitzar adverbis, els típics que acaben en ment, igualment, diferent, diferentment, igualment, diferentment. No mola utilitzar els infinitius com caminar, parlar, etc. Gerundis i participis, és a dir, les formes verbals justea un poco. I tampoc paraules que tinguin la mateixa arrel. Troba, retroba, diferent, indiferent. Mola complicar-ho una miqueta més. Bé, fins aquí aquest segon vídeo. Espero que us sigui d'utilitat. Si teniu això, qualsevol dubte, ens podeu contactar, si no per Instagram, en els mateixos comentaris. I esperem que, bueno, que durant aquest confinament pugueu aprofitar per aprendre coses noves o coses que us interessin. I res, fins aviat. Que vagi molt bé.